Si canvies el focus de les coses, sense tancar-te en una posició concreta, tens força possibilitats de ser més lliure, més feliç i millor persona. I way, I seas, Bas Positivo. Na, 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 na. I el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya col·laboren en aquest programa. Doncs hola, molt benvinguts a tots i a totes en aquesta segona semifinal del nostre programa del Pic a Lletres. Ja veureu, la setmana passada, que la primera semifinal va estar molt renyida, i esperem que aquesta també ho sigui de renyida, perquè ens acompanyen dos equips, dos grans equips, ja ho van demostrar a les fases classificatòries. Per un costat tenim l'Institut Camp Planes de Barberà del Vallès, el grup B, representats pel Marc, per l'Alabar i l'Ale. Un aplaudiment per ell, sisplau. <tots> I a l'altra banda tenim el Col·legi Bierós representats pel Pau, en Jaume i en Ton, també un aplaudiment, amb les claques pertinents que tenim aquí, tot el públic està molt emocionat, nosaltres també amb els nostres patrocinadors, Positivo, Bas, i també recordeu el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya que ens farà eh, la possibilitat de que el grup finalista, el guanyador, pugui anar eh, a fer una visita amb tota la sèrie en tota la línia dels alumnes d'aquella escola. Doncs, eh, estem preparats per començar, tenim els comodins, tenim els concursants, tenim la gent a eh, casa preparada en el sofà i tenim el públic també preparat per poder fer molts aplaudiments. I ho fem. Comencem amb el nivell 1. <tots> doncs ja sabeu la mecànica del programa, aquest nivell 1, 10 punts per paraula, ben lletrejada, màxim 5 lletres, vers amb infinitiu i no hi ha homòfons. Comencem per la meva banda dreta, com sempre, amb en Marc. Marc, la teva primera paraula del nivell 1 és igual. Igual. I-G-U-A-L. Molt bé, Marc. Jaume, Pau, perdona, la primera paraula que toca defensar és ganxo. Ganxo. G-A-N-X-O. Molt bé, fantàstic. Necessitem més claca, més claca, eh? Quan aplaudeixin i quan guanyin els vostres... Més claca, més aplaudiments, més forts. Vinga. Uh, Alada, que, que es noti que hi ha sensació de semifinal. Aladar, la Paraula que et llenço cap a tu serà jutge. Jutge. J-U-T-G-E. Molt bé, a la Jaume, la teva paraula. Dècim. Dècim. D-E amb accent obert. C-I-M. Molt bé. Dècim. Ale. L'última paraula del vostre equip del primer nivell serà lesió. Lesió. Un moment. Mira com ho dic jo. Lesió. I ara digue-ho tu. Lesió. Espera un moment. Escolta'm a mi. Escolta'm bé, eh? Mira. Lesió. Lesió. Ah, molt bé. Endavant. Lesió. L-E-S-I-O amb accent tancat. Molt bé. Fantàstic. Vinga, Ton, tanques el primer nivell amb aquesta paraula. Badia. Badia. B-A-D-I-A. Molt bé, Ton. Sí. Doncs ja, ja us ho deia, tenim sis concursants molt potents, tenim a, a tots aquí drets, a més tenim els comodins sense haver-los tocat, i nosaltres avancem i ho fem cap al nivell 2. Doncs vinga, anem cap a aquest nivell 2 que comencem a complicar una mica més la història. Ens anem a paraules que ben lletrejades valdran 20 punts, màxim de 8 lletres, verds amb infinitiu i no hi ha homòfons. Doncs Marc, la teva primera paraula d'aquest nivell 2 és magrana. Magrana. M-A-G-R-A-N-A. -a -a. Molt bé, Marc. Yeah! Pau, vinga, paraula per tu. Gallega. Gallega. G-A-L-L-E-G-A. -e Molt bé. <tots> A l'Adar, la teva paraula que et toca defensar en aquest segon nivell és francès. Francès. F-R-A-N-C-E amb -a accent tancat, S. Incorrecte, aquesta és sí que porta accent, però és obert. Mm, has canviat la direcció de l'accent, en comptes de tancat, comptes de... És obert, sí? Tranquil, l'adar, no passa res. Senzillament perds el comodí, el tombes, el deixes aquí, perfecte, i continuem. No ha passat absolutament res. Som-hi, anem cap a l'altra banda, cap al Col·legi Viaró. Jaume, la teva paraula. Ofendre. Ofendre. O-F-E-N-D-R-E. N, D, R, E. Molt bé! Ha tingut, tingut un moment de dubte. Suposo que si, si posava la A o posava l'E... Però era una E, era una E, i ho has fet molt bé. Per tant, acumulem punts. Ale, paraula del nivell 2 que et toca en aquests moments és aquesta. Ignorant. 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 I-G-N-O-R-A-T. Incorrecte, t'has menjat una N just abans de la darrera lletra, de la T. Ah, has dit A-T i és A-N-T, sí? No passa res, també et perds el comodí. <fixi> doncs som-hi, anem a tancar el nivell 2 i ho farem amb entorn amb la paraula primària. Primària. P-R-I-M-A-R-I... Incorrecte, aquesta paraula és esdrúixola. La penúltima A porta un accent. Primària, aquí faltaria l'accent. La, l eh? Molt bé, no passa res, Ton, no passa res. Perdem el comodí d'Anton i nosaltres hem acabat el nivell 1 i 2 i una primera prova. Quina? L'embarbussament. ja sabeu que l'embarbussament és aquella prova, ja coneixeu, hem explicat moltes vegades que passem un targetó al nostre equip, decideixen qui dels tres llegirà i han de llegir aquest embarbussament sense embarbussar-se. Doncs aquí teniu el vostre embarbussament, a la Dark, Marc i Ali estan decidint, se'l miren, primer se'l miren, i hauran de decidir qui de l'Institut Camp Planes ho farà el Marc, ja ho veig. Sí? Doncs escolta Marc, com vulguis. La Maria Lluïsa Llull és la més riallosa i la més riallera de Cullera. Era veure. Molt bé. Sí. Doncs 25 punts que teniu en el vostre marcador i ara cap al Col·legi Viaró també fem el mateix procediment. Els hi donem el targetó amb l'arbabusament. El farà el Jaume? Sí. Molt bé, el veig molt decidit, el Jaume. Doncs quan vulgui, Jaume. Tinc el coll sec i tinc tanta set que bec suc a raig. A ja veure? Perfecte! Eh! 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 Doncs 25 punts de l'embarbussament que se'n van al marcador de cadascun dels dos equips i ara el que fem és que continuem caminant i caminem xinoxano, que deia aquell, cap al tercer nivell. I al tercer nivell comencem a complicar la situació amb paraules que ens donaran 30 punts per paraules ben lletrejades, màxim de 10 lletres, vers amb infinitiu i continuem sense tenir homòfons. Vinga, Marc, paraula del nivell 3 que defenses, disgustar. Disgustar. D-I-S-G-U-S-T-A-R. Molt bé. Eh? Pau, la teva paraula d'aquest nivell 3 és aquesta. Natalitat. Natalitat. N-A-T-A-L-I-T-A-T. -a Molt bé, Pau. Eh! Anem cap a l'Aladar. Vinga. Vinga, parem orella. És aquesta la paraula, ladar. Boniquesa. Pots repetir? Sí. Boniquesa. La, la dius tu, aviam. Boniquesa. Mm, espera un moment. Boniquesa. Torna-la a dir, si us plau. És molt fàcil, eh? Boniquesa. Sí, però... Uh... Boniquesa. Torna-la a dir, l'última. Boniquesa. Va, tira, dispara. Boniquesa. B, O, N, I, C, no, Q. Incorrecte, has que... dit C i aquí va una Q, U, E val, havies ficat la fe i és en cup, un i què, eh? Sí? No passa res. <totipat> a la d'art, no, no vull veure aquesta cara trista. T'haig de convidar que seguis, t'han fet l'aplaudiment, val? I encara tenim dos representants del teu equip que ens mantenen la, la posició. Vinga, som-hi, anem a l'altra banda. Anem en Jaume amb la paraula mandíbula. A pots bon repetir? Sí, tant. Mandíbula. Mandíbula. M-A-N-D-I amb accent B-U-L-A. Molt bé. <t 'cười> Continuem. Ale, la teva, la teva paraula. Embarcació. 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 Molt bé. E-M-B-A-R-C-A-R-C-I... Incorrecte. Abans de la C no hi va cap R. Embarcació. Ja has ficat aquí una R que no calia, que sí, no hi era. val. Uh, Te'n vas acompanyar a la DART amb aquest aplaudiment. I, Marc, et quedes aquí a defensar el teu institut. Ja veuràs com la cosa anirà força bé. Ton, la teva paraula del nivell 3 és impersonal. Impersonal. I-M-P-E-R... S-O-N-A-L. Molt bé. Doncs el nivell 3 el tenim acabat. Ens queden encara algunes coses per fer, bastantes, perquè estem, com aquell qui diu, a la meitat del programa. I ara avancem amb una prova que ens agrada, que ens encanta, i es diu el Barbarisme Intrus. Doncs aquesta prova, barbarisme intrus, ja sabeu, tres paraules de les quals una és incorrecta, és un barbarisme i l'hem de detectar. Atenció, perquè tenim la figura del pulsador. Aquesta ens dona l'opció de poder dir la paraula. Si ens equivoquem, opció rebot. Sí? 25 punts en joc en cadascuna de les tres sèries, de, de les dues sèries de tres paraules. Sí? Doncs la primera sèrie de paraules és aquesta. Atenció. Àguila, gaviota, periquito. Em marca pitjat el botó. I el Marc ens dirà Um... Gaviota. Tu dius gaviota. Gaviota, barbarisme intrus. És la incorrecta. Uh, és un barbarisme intrus, gaviota, jurat? Mm. <t anaric> <t anaric> <t anaric> doncs sí, sí, escoltem la correcció, aviam. En català, de l'ocell que té el plomatge grisenc i blanquinós propi del litoral mediterrani, en diem gavina i no gaviota. Molt bé, Marc, eh? ho havies vist molt bé. Doncs 25 punts que tenim en el, en el teu cas, en el vostre, tot i que els teus companys estan asseguts, ho has defensat molt bé. 25 punts més que van cap allà i ara 3 eh, paraules més amb possibilitat de 25 punts. Tenim el, el llum eh, apagat, doncs som-hi. Les 3 properes paraules són aquestes. Barbaretxo, cromo, cucurutxo. S'ha avançat un altre cop en Marc. Barbaretxo, cromo, cucurutxo. M'has de dir la, la paraula, Marc? Vinga, me l'has de dir. Cucurutxo. Cucurutxo. Doncs volem saber si cucurutxo és un barbarisme. Doncs no, aquesta resposta no és correcta. Rebot. Ah. Doncs vinga. Us quedaria barbaretxo i cromo. Sí? Barbaretxo i cromo. Molt bé, els tres aquí, tancadets entre vosaltres i definim quina... Barbarejo. Vosaltres dieu barbarejo, sí? Doncs uh, barbarejo, volem saber si és un barbarisme. Oh. Ho és, ho és sembla... no ho tenies gaire clar, tu, que fos aquesta, eh? No, no, no ja t'he escoltat per aquí, que anaves dient, ja volem, ja volem. <laughs> doncs molt bé, doncs sí, sí, està bé, escoltem el, el jurat. En català, del molús que té dues cobertes articulades blanques en diem escopinya o catxel, però no en diem berberecho. berberecho seria... A vegades ho diem, però no l'hem de dir, perquè és una paraula que no és acceptada, val? Doncs molt bé, hem arribat a aquest punt, hem acabat el Barbarisme Intrus, i ara el que volem és fer un primer recompte, anem a veure com està aquesta segona semifinal. Doncs vinga, som-hi, punts. El grup B de l'Institut Can Planes de Barberà del Vallès ha aconseguit sumar fins ara 130 punts. Molt bé, aplaudim, aplaudim. 130 punts. Vinga, i ara anem a veure col·legi Vieró. El col·legi Vieró de Sant Cugat del Vallès n'ha aconseguit sumar fins ara 210. 210 Tot, tot i que hi ha aquesta diferència de 80 punts, encara queden els nivells més importants a l'hora de sumar punts. Queden el 4, que dona 40 punts per paraula ben lletrejada, i el 5, que dona eh, 100 punts per paraula ben lletrejada, i encara una prova més. Per tant, no hi ha res decidit, continuem endavant i ho fem arribant al nivell 4. el nivell 4, com dèiem, té 40 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 12 lletres, vers amb infinitiu, més formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresis, guionets, una mica de tot i amb la possibilitat, si la paraula no l'acabeu de tenir clara, de que jo us pugui ajudar. D'acord? Doncs vinga, Marc, estàs sol, però ets prou, prou potent i prou eficaç per, per fer-ho, això. La primera paraula que has de defensar, desprevingut. Ajuda. L'ajuda és aquesta. Desprevingut, que no ha estat previngut, que no ha pres precaucions. Desprevingut. D-E-S-P-R-E-V-I-N-G-U-T. Molt bé, Marc. Ah! Molt sòlid, el Marc, molt sòlid. Molt bé, molt bé, Marc. Vinga, Pau. Paraula per tu d'aquest quart nivell. Facilitaràs. Ajuda? Sí. Facilitaràs. Futur. Tu faràs fàcil, menys dificultosa alguna cosa. Facilitaràs. Facilitaràs. F-A-C-I-L-I-T-A-R-A amb accent S. Molt bé, Pau. Eh! Continuem i ho fem amb en Marc, que és, eh, és la, el component del grup que ens està defensant ell solet, però ho està fent força bé, amb molta solidesa. Vinga, i encara tens el comodí aquí al davant de la taula, aquí a sobre, per tant, tranquil, respira i vinga, som-hi. Paraula per tu, Marc. Acumulació, acumulació. Ajuda. Uh, acumulació, fet d'acumular, de plegar, de pilar coses, sentiments. Acumulació. A, C, U, M, U, L, A, C, I, O, amb accent tancat. Molt bé, Marc. El Marc, que rep el copet de l'Aladar per darrere, com felicitar lo que està molt bé, eh, aquest, aquest, aquest recolzament que li dona. Jaume, som-hi, paraula per tu. Bacallaneria. Bacallaneria. Ajuda? Sí, bacallaneria. Establiment on es ven... Bacallà. Bacallà, molt bé. Bacallaneria. B-A-C-A-L-L-A-N-E-R-I-A. -e molt bé! Molt bé, ja veieu que la cosa va frec a frec. Els dos estan en un gran nivell els dos equips. Marc, tercera i última del quart nivell. Atenció, para bé l'orella. Dringadissa. Dringadissa. Ajuda. Vols ajudar. Dringadissa, so continuat d'un objecte de metall o de vidre quan xoca l'un contra un altre. Dringadissa. Dringadissa. Molt bé. D R I N G A D I S S, -S A. Molt bé, Marc. Ah! I acabarem el nivell 4 amb Anton, que haurà de defensar aquesta paraula. Esgruguissat. Ajuda. Sí, esgruguissat. Grugueng, que tira el color groc. Esgruguissat. Esgruguissat. Un moment, eh? que jo tinc un petit final aquí que no ens ha acabat de convèncer. Torna a dir la paraula. Esgruguissat esgruguissats. L... Eh? Et dic l'ajuda, eh? Mira, groguenc, que tira el color groc. Sí? Aquesta seria l'ajuda. I la paraula és esgruguissat. Repetir. Ja, digue-la tu ara. Esgruguissat. Va, endavant. E, S, G, R, O, -E G, U, I, S, S, A, T. Molt bé, molt bé, molt bé. Molt bé, molt bé. Eh? Eh, volia que la diguessis bé perquè hi havia aquesta S aquí que penjava una mica, no sabia si el sol feies correctament i això podia portar cap a algun error. Val? Doncs fantàstic, ja veieu, el Marc aguanta perfectament l'estrabada de, de l'escola aviador, ell sol, i nosaltres anem sumant punts. I ho volem fer amb la següent prova, la definició amagada. Doncs molt bé, ja sabeu la definició amagada. Marc, et diré una paraula i al voltant d'aquesta paraula tres definicions. Tres definicions que només una serà la correcta. D'acord? Atenció també a vosaltres perquè hi ha la possibilitat del rebot. Sí? Doncs vinga, paraula per tu, Marc. Tachulí. Tachulí. I un tachulí pot ser una ratlla sobre una paraula. També podria ser un tap de fusta per a tapar el forat de les botes. De les botes de vi, eh? Aquell, saps, aquell tap que es posa. I un clau petit. Per tant, un tatxolí, ratlla sobre una paraula, tap de fusta per a tapar el forat de les botes, de vi, recorda-ho, clau petit. Vinga, aquesta mirada, buscant a l'horitzó. Va, clau petit, tap de fusta o ratlla sobre una paraula. B. La B, tu dius que és un tap de fusta per a tapar el forat de les botes de vi. Et sembla que és sí. això? Sí. Val, a la d'art tu també penses igual? No, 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 no. Eh, doncs vinga, anem a veure si un tatxolí és un tap de fusta per a tapar el forat de les botes. David. Ho és, ho és. Una mica d'intuïció aquí, eh, Marc? Molt bé, molt bé, molt bé. Molt bé, tu has treballat força. Doncs vinga, ara paraula per vosaltres, 25 punts. Recorda que acabes d'acumular 25 punts en el vostre marcador. Som-hi. La vostra paraula, Col·legi Viaró, és aquesta. Marranxó. Marranxó. I un marranxó pot ser un porc petit, també podrien ser un nen petit, o també podria ser remol per carregar-hi animals. Marranxó. Marranxó. Un porc petit, un nen petit, o remol per carregar-hi animals. Vinga, va, parleu una miqueta. Vosaltres a casa també us ho podeu parlar. Aviam si és un nen, un porc o un remolc allà al sofà amb les crispetes, ja ho sabeu. I, I us podeu descarregar també l'aplicació del Picalletres, perquè us ho passareu bé i a més a més reforçareu la parla de la nostra llengua, la catalana, que ja sabeu que que és molt important. Ho teniu clar? Vinga. Sí. Vinga. Marranxó. Marranxó és... És l'opció A. Sí, sí, molt sí, bé. Sí, sí. Si vols la pots picar ah. també, eh? Pica lletres, sí. Molt bé. Marranxó, tu dius que és un port petit, l'opció A és un sí, port sí, petit, eh? Sí, sí. Per què? Per què penseu que és aquesta? Perquè pensem que ve de la paraula marrà. De i la bases... paraula marrà, no? És... I l'arrel et porta sí, sí. cap aquí. Està molt ben pensat, això. Anem a veure si està tan ben pensat que és la correcta. Estava, estava molt ben pensat, eh? estava molt ben pensat. Per tant, 25 punts que també acumulem cap al Col·legi Viaró i nosaltres continuem. I ara sí que estem a punt d'entrar allò que en diuen en la fase definitiva, que seria el cinquè nivell, el més potent, el que dona més punts. Per tant, senyores i senyors, a tots vosaltres, cinquè nivell. Mm. I el, cinquè, I el cinquè nivell ens dona 100 punts per paraula ben lletrejada a partir de 13 lletres, vers amb infinitiu, per formes, més formes conjugades, a més a més homòfons, balleus, cultismes, ja ho sabeu, una mica de tot, i la possibilitat de demanar ajuda. Marc, vinga, que estàs fet un campió, eh? ja ho veus. Estàs aquí sol, però ho estàs fent fantàstic. A la fes-li aquell copet que li fas per darrere. Ah, aquest, aquest, de, és de... Estic aquí, companyonia. Som-hi, paraula. Enquadernació. Ajuda. Ajuda. Enquadernació. Acció de plegar, cosir o encolar els diversos plecs del llibre, d'una revista, etc. I posar-hi cobertes. Enquadernació. Enquadernació. E-N-Q-U-A-D-E-R-N-A-C-I-O amb accent tancat. Molt bé, Marc. Som-hi. Recordeu que Ara sí que cada paraula ben lletrejada són 100 punts, que són molts punts i poden donar la victòria en un sentit o en un altre. Val? Per tant, Pau, de l'Escola Viaró, paraula per tu del cinquè nivell és aquesta. Cerca persones. Cerca persones. Cerca persones. C-E-R-C-A-P-E-R-S-O-N-E-S. -e Molt bé, Pau. 100 punts que pugen en el vostre marcador. Som-hi un altre cop amb el Marc. Vinga, Marc. Meteorologia. Meteorologia. Ajuda. Ajuda. Branca de la física que estudia l'atmosfera i els fenòmens que hi tenen lloc. Meteorologia. Digues. M-E-T-E-O-R-O-L-O-G-I-A. Molt bé, Marc. El Marc Aguantant molt bé la pressió d'haver-se quedat ja fa estona sol i defensant totes i cadascuna de les paraules del quart i del cinquè nivell, les més complicades. Vinga, som anem a aquesta banda, anem a en Jaume. Jaume, la teva paraula del cinquè i últim nivell és... Sacerdotessa. Ajuda? Sí, sacerdotessa. Dona dedicada al culte de la divinitat a tenir cura de les coses sagrades. Sacerdotessa. Sacerdotessa. S-A-C-E-R... D... O-T-E-S-S-A. Molt bé, Jaume. Vinga, Marc, ara sí que no la pots fallar, perquè és l'última de tot un seguit de paraules que estàs defensant, i aquesta l'has de fer bé. I acabes allò com un campió. Tothom t'aplaudirem molt per l'esforç que, que has fet. Val? Doncs vinga, la paraula que acaba al cinquè nivell en el vostre equip és aquesta. Vertiginosament. Vertiginosament. Vertiginosament d'una manera vertiginosa extraordinàriament ràpida. Vertiginosament. B-E-R-T-I-N-I... -i. Incorrecte, t'has fet un embolic. I aquí hi anava una G i una I. Eh, has fet vertint, i és vertigi. Faltava la G, aquí. No passa res, perquè hauríem de treure't el comodín, però et farem aquest gran aplaudiment. Molt bé, has defensat moltes paraules, i només en aquesta última has tingut aquesta, aquesta petita errada. No passa res, eh? això és habitual, i pot passar a qualsevol de, de nosaltres. Doncs vinga, Ton, acabem nivell, acabem programa, acabem semifinal, i acabem amb aquesta paraula que et toca a tu defensar. Burinotejar-ho. Sí? Vols ajudar? Sí. Val, doncs és, passat simple. Vosaltres fereu el burinot, molestareu. Sí? Sí. Paraula, burinotejar-ho borinotejàreu. B-O-R-I-N-O-T-E-G-A Incorrecte, aquesta lletra no és una G, és una J. Clar, clar, clar. Ja, no ja. Eh? Sí. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Bé, en aquest cas no han, no han pujat aquests 100 punts, no passa res, perquè en tenim molts acumulats. En tenim tants d'acumulats que ara, convidant primer a l'Aladar, vine cap aquí, Marc, ja ho veuràs, a l'Aladar i a l'Aladar, a l'Ale també que se situin en el seu lloc d'inici i nosaltres ara el que volem saber, punt molt important, moment molt important de molta, de molta transcendència, és saber quants punts ha aconseguit l'Institut Camp Planes, grup B, i quants punts aconsegueix l'escola al Col·legi Viaró. Vinga. El grup B de l'Institut Camp Planes de Barberà del Vallès ha aconseguit sumar fins ara, bé, fins ara i al final del programa, 475 punts. Aplaudiment, aplaudiment, que són molts punts. 475 i el col·legi Viaró de Sant Cugat del Vallès n'ha aconseguit sumar 555 Doncs eh, així doncs ja sabem qui serà el segon finalista de la nostra gran final, la que veurem la propera setmana. I en aquest cas, felicitar per un costat el Pau, el Jaume, el Ton com a representants i finalistes, ara sí, del Col·legi Viaró. Un aplaudiment per ells. Però, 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 vull també felicitar, volem felicitar en Marc, a l'Aladar i a l'Ale, perquè hem fet una tasca fantàstica, ja amb les classificatòries, i avui també han estat eh, molt durs de pelar aquí a, a la semifinal, especialment el Marc, que ha fet un, una defensa de moltes paraules. Per tant, Institut Campblanes, grup B, Marc, Aladar, Ale, us aplaudim també! Eh! I fins aquí, ara ja sí que només ens quedarà un programa, un picalletres per saber qui dels dos grups que han arribat a la final doncs eh, són els grans guanyadors d'aquesta edició. Per tant, us esperem a tots la propera setmana, que serà la gran final. Allà hi serem per treballar, jugar amb la nostra llengua, picar lletres i aviam qui s'emporta el gat a l'aigua. Us esperem la propera setmana, que vagi bé. adéu Adéu-siau. Bas na, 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 na. Positivo na, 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 na. i el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya col·laboren en aquest programa. Si canvies el focus de les coses, sense tancar-te en una posició concreta, tens força possibilitats de ser més lliure, més feliç i millor persona.